Jo crec que el Narcís ens has fet una partitura d'una enorme complexitat i per tant tocar coses fàcils sempre és agraït a un primer nivell d'instància, intentar tocar coses difícils és agraït a un nivell de superació personal, no? Ens has fet una obra crec jo, d'una enorme complexitat estilística. Jo hi anava molt tranquil, precisament per aquest pacte de dir hi ha un nivell d'escriptura, però és un nivell que estic disposat a que veiem com evoluciona durant el procés d'assajos, i això és meravellós per sentir-ho. Però és una obra que, primer, estilísticament, exigeix als actors un treball gens convencional, un text teatral escrit per un poeta corre el risc moltes vegades de que l'actor sigui fagocitat per la bellesa de la paraula poètica, i al teatre la bellesa s'ha de produir a la platea, mai a l'escenari, i és la recepció la que ha de produir l'emoció, i moltes vegades treballar des d'aquest llenguatge pot semblar que l'actor posa una miqueta una determinada mecànica elocutiva descarnada o carnada només des de mecàniques més intel·lectuals. És una partitura complexa. Són 10 actors que deixaran la pell, com estem veient cada dia en els escenaris, en els assajos, i ho veurem en l'escenari. És una obra que ens parla, com jo crec poques coses m'han passat a les mans darrerament, del moment que vivim. I ens parla d'aquest moment d'una forma molt allunyada d'allà on se n'està parlat en els debats mediàtics d'aquests dies. És una obra que parla de la necessitat de refundar Europa i de refundar-nos a nosaltres com aquesta part d'Europa. I per això té aquests 3 ingredients, no? Un ingredient com és una lectura personal dels evangelis. A partir del sacrifici de la figura simbòlica de Jesucrist neix una cultura occidental de la que tots en som fills, ens agradi més, ens agradi menys, en formem part més activa o menys activa d'aquesta construcció ideològica i simbòlica de la cultura cristiana. Hi ha un text essencial de la literatura europea com és el Hamlet, un text del 1601, en què molts estudiosos n'han parlat i s'ha escrit més del Hamlet que de qualsevol altra cosa que s'hagi pogut escriure en el món. Per mi, em sembla, i crec que per tu també, Narcís, aquest ús del Hamlet aquí dintre parla molt sobre la interrogació interna del que és l'essència del ser i com des d'aquesta essència del ser has de construir una acció o destruir la capacitat d'acció i d'interacció social. Llavors hi ha aquest tercer element que és l'or dels cirerers de Txékhov, una obra escrita precisament amb una de les frontisses històriques més salvatges de l'inici del segle XX. A partir de la mirada de Txékhov, que veu un món caduc, la tala d'aquells cirerers és la tala d'una estructura burgesa tardo-medievalista a la societat rural i no tan rural russa, i la preparació d'un canvi de paradigma social que va donar l'evolució històrica que va donar, i precisament ara tornem a estar en un d'aquests moments d'aquestes frontisses històriques. És evident que parlem, els personatges en parlen, de la Catalunya independent, però a mi em sembla que l'obra vol transcendir la idea de la independència només com un exercici de vot, sinó que el que hi ha és una voluntat de dir què és un país. Com ha de ser un país. Com ha de ser. Primer que el defineix, perquè en l'obra hi ha aquesta polaritat entre el poeta cor de lira, heterònim de Comadira, que és un país, és una parla, és una llengua. A través de la llengua construïm pensament abstracte, i del pensament abstracte construïm identitat. Hi ha el personatge de Frederic, que interpreta el Canut, que diu un país és una economia, i la llengua es canvia i es moren. El que és important és que l'economia ens digui la llibertat de decidir i de ser, la llibertat d'ocupar un espai en el mercat, que també és una forma d'identificar país. I aquest debat en aquest moment històric em sembla clau, perquè hem sentit a parlar de tantes coses a l'entorn de la necessitat o no de la independència que ningú hi ha anat amb la profunditat que ho fa un poeta de dimensió física i metafísica i patafísica, si m'ho permets, del senyor Comadira i el seu alter ego. Us ho permet.